Un dia qualsevol, d'un mes qualsevol, em moriré. Pot ser que plogui o que faça sol. Quasi que no neve. Serà un dia qualsevol, de qualsevol mes. Un dia em moriré i ningú no ho sabrà. Em moriré callat o pot ser parlant amb ningú. Ningú precisament ho sabrà. Però em moriré. Aquesta nit pot ser. O demà. Em moriré. Ningú sap què mire quan mire. Ni sap què somie quan somie. Ningú ha de saber que un dia em moriré. Serà un dia qualsevol, de qualsevol mes de l'any. Serà quan toque, que diuen els entesos. I ningú, però ningú, ho sabrà.